Font del Ros passa la custòdia amb un segon. La festa del barri de la Font del Ros va iniciar-se el divendres amb el lliurament del penó que l'associació destina a les persones que han treballat per dignificar el barri. Fins ara el penó el duia en Pepito López, exregidor de Berga i expresident de l'associació veïnal. Divendres el penó va traspassar-se a Pep Tusson, un altre activista del barri que va ser un dels instigadors de la creació de l'entitat veïnal, la segona d'aquestes característiques que va sorgir a la ciutat de Berga. El barri de la Font del Ros en aquest 2024 fins i tot ha estrenat un himne creat per Laia Comelles i que va ser interpretat per la coral del barri. Els dos homenatjats van poder signar també a l'estrenat Llibre d'Honor dels Abanderats, que recollirà totes les persones distingides per l'associació. Presidien l'acte els dos gegants de la Font del Ros, que el cap de setmana també van participar d'altres propostes incloses en el programa d'actes. En tots s'ha pogut veure molta presència de públic gràcies a la varietat de propostes i la bona organització de l'entitat que va engalanar també carrers i places.